La plantilla del primer equip del Club Bàsquet Prat ha visitat els i les alumnes de l'Escola Mare de Déu del Carme. Aquest és el quart centre educatiu que l'equip pretén visitar en el que portem de curs, una iniciativa per visibilitzar més la tasca del club. Bueno, queremos llegar a los colegios del Prat para que entiendan los valores que significa el deporte, en especial el baloncesto, sobre todo con jugadores este año que no tenemos la vinculación con el Badalona, como bien sabes, para que ellos vean pues, los valores que queremos transmitir, ¿no? Es el primer objetivo, luego promocionar para que vengan a vernos a los partidos y demás, y luego pues también si quieren entrar en este mundo que es el deporte de baloncesto, pues nosotros les invitamos, ¿no? Queremos conectar lo que es el club realmente con la ciudad, ¿no? Entonces todo lo que está en nuestra mano, participamos en muchas otras cosas como club, pero desde el LEP pues hasta ahora no se había hecho nada, ¿no? Era como un iglú, un satélite, ¿no? Entonces este año estamos ya enganchando con muchas propuestas y este es el cuarto colegio que ya visitamos. Amb aquesta iniciativa l'equip s'apropa més a la ciutat, sobretot als més petits, i les escoles busquen mostrar als nens i nenes els beneficis de la pràctica esportiva. Doncs com a escola doncs ens agrada totes les iniciatives que promouen l'esport, els seus valors, tota la dimensió d'hàbits saludables i bé, com a obrir-nos a l'entorn i que l'entorn vingui cap a l'escola, no? I sobretot en aquestes edats de l'ESO, doncs que és com molt fàcil, no?, abandonar l'esport, l'activitat física que s'ha fet a primària, doncs perquè hem d'estudiar molt, i jo penso que és una forma de veure que és possible, no?, entrenant, aconseguir el que es puguin proposar. Els i les alumnes del Mare de Déu del Carme han pogut veure de ben a prop jugadors com Saúl Blanco, Keyle Pagada, Marlon Johnson o Josep Pérez i han pogut gaudir de les seves jugades. El Mare de Déu del Carme ha estat el quart centre que visita el primer equip del Club Bàsquet Prat després de l'Escola del Parc, el Josep Tarradellas i el Charles Darwin.